L'Hospital Mateu Orfila farà 10 anys i el seu gerent, Antoni Gómez Arbona, seràs convidat a la tertúlia de l'Ateneu d'aquest dimarts per explicar la trajectòria d'aquests 10 anys i les projeccions de futur. Hola, som Antoni Gómez, gerent de l'Àrea de Salut de Menorca. El proper dia 7 de novembre seré a l'Ateneu, on m'han convidat per explicar aquests 10 anys de vida de l'Hospital Mateu Orfila. Explicaré què ha passat aquests 10 anys, com l'hospital ha anat evolucionant i explicaré també quines propostes de futur tenim per la sanitat de Menorca.